ens coneixem de fa poc, relativament, de fa uns anys. Aquest llibre de poesia intenta que un amor es converteixi en una cosa de tots i no només en cosa d'una sola persona. No és res nou aquest intent, va en la línia, diguem-ne, de la poesia espanyola, per exemple, de Jorge Manrique, no? Les coples a la mort de su padre. És a dir, que no és res nou, però és un intent d'això, no? De fer que aquesta mort sigui una reflexió de la mort, sobre la mort en general. Tenia 23 anys, Aquest és el primer llibre que publica l'autora, però no és el primer que escriu i no descarta publicar-ne més en un futur. Havia estat professora d'espanyol a la universitat, a Romania, i vaig començar de cop i volta a escriure en castellà. I és el primer llibre que publico, però no és el primer llibre que escric. Tinc diversos llibres escrits i que en algun moment espero poder publicar. Un altre llibre es diu Intermitències del desamor i és obvi, no? La temàtica suposo que és òbvia. Tinc un altre llibre que es diu Exercicis d'alteritat, Ejercicios de alteridad, que també penso que el títol diu, no? El que vol dir el llibre, és posar-se en el lloc de l'altre, d'alguna manera. Tot i les temàtiques més comuns dels altres escrits, ha volgut arriscar amb el seu primer llibre publicat sobre aquest tema més diferent a la resta.